Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'empresa Serra Quintana i ens dediquem a fabricació d'estris de fusta per la cuina. L'origen de l'empresa va començar l'any 1950. Tots els processos eren manuals. Llavors, degut a la demanda que hi va haver del mercat, vam haver d'aplicar maquinària per poder fer més producció. Una maquinària feta a mida per nosaltres mateixos, cosa que cuidem l'últim detall de les peces. Degut a una fira que vam anar a Alemanya, hem aconseguit clients als Estats Units, a Japó, inclús a països com Austràlia i Nova Zelanda. Actualment estem exportant un 25% de la nostra producció i bé els nostres articles es consideren de qualitat, tradició, disseny i, a més, 100% fets a Catalunya. El futur, en principi, és estar a l'última en tendències i peces noves adaptades a el que demana el client. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.